Dijous 4 de juliol es va celebrar el judici contra dos agents de la policia local de Terrassa pel cas repressiu contra l'activista terrassenca Mònica Bruixa. El judici es va portar a terme en una de les sales del Palau de Justícia de Barcelona. Els policies estan acusats d'un delicte de tortures, subsidiàriament d'un delicte contra la integritat moral i d'una falta de lesions, pels quals se'ls demanen 2 anys de presó, 12 anys d'inhabilitació i 4.500 euros de responsabilitat civil. L'origen de l'acusació es troba en la detenció i posterior pallissa que va patir Mònica Bruixa, un activista del moviment social de Terrassa, el 12 de maig de 2007, per part d'agents del grup d'intervenció especial de la policia local de la mateixa ciutat. En el judici, que va durar gairebé 5 hores, van declarar els policies acusats, la Mònica, els testimonis i el metge forense. El judici no es va acabar i es reprendrà el 22 de juliol, per quan està previst el tràmit de conclusions i informes de les parts. Y bueno, yo valoro que el juicio, en el juicio hemos podido demostrar que los policías han mentido durante toda la... desde la confección del atestado, pasando por las declaraciones en instrucción hasta el momento del juicio oral. Los policías han dado versiones muy diferentes, contradictorias. Los policías acusados han dicho cosas diferentes a lo que habían dicho hasta ahora, se han referido a cosas que, si hubieran pasado de verdad, se hubieran dicho desde un principio, como que habían recibido golpes cuando no los habían hecho. Unos agentes del cuerpo de especial de intervención, como son ellos, dicen que jamás habían tenido una detención como esta, en la cual tampoco se han podido acreditar que haya lesiones. Es decir, bueno, que hay toda una serie de cosas que entendemos que han ido y que hemos podido hacer que se demuestre que la versión de Mónica es la que ocurrió, que ella en realidad fue arrestada de una manera muy brutal, que luego en el hospital de Terrassa continuaron con las agresiones, con las torturas, con las humillaciones, con las vejaciones, y que a pesar de ser cosas que son muy, muy, muy difíciles de acreditar y de probar en un procedimiento judicial, creo que sí que hemos podido al menos plasmar la duda de que aquello sí que efectivamente ha sucedido, y a pesar de lo difícil, ya que no existen testigos ni en este tipo de delitos ni en este caso concreto, pues que sí que hemos podido hacer al menos acreditar, ¿no?, que aquello sí que existe. Existen unas lesiones, existe una narración por parte de Mónica desde un principio en el que ha dado todo tipo de detalles sobre cómo ocurrieron los hechos. Lo que ella cuenta es totalmente verosímil, explica todas las lesiones que ella tiene, y sin embargo lo que dicen en contra de ella, digamos los policías, es que no explica absolutamente nada. Son cosas contradictorias que no vienen, o sea, que no explican, al fin y al cabo, lo que ocurrió aquel día. El testigo, digamos que el testigo presencial ha sido propuesto por todas las partes, y a pesar de darle la credibilidad, porque está identificado desde un primer momento en el que sí que él estaba allí, y que ha sido propuesto por Fiscalía y por los abogados de la policía, digamos que sus interrogaciones han ido sobre todo a desacreditar su versión, ¿no? Molt bé, hem d'agrair la feina fetes a les advocades, tant a l'advocada de la Mònica com a l'advocada de l'Associació Memòria contra la Tortura, perquè han fet una feina espectacular, demostrant les tortures, donant-li la volta al parte mèdic, desmentint les versions de la policia. O sigui, realment a nivell judicial ha sigut una bona feina. Estem molt contents també perquè la Mònica ha pogut respondre bé, tot i les pressions i les provocacions, tot i les pressions del fiscal i l'advocat dels policies, tot i la pressió dels jutges, tot i la pressió dels policies que tenia darrere, ha aguantat molt bé, s'ha mantingut ferma, ha explicat el fet realment tal com va passar, i sí que hem de lamentar o denunciar doncs, el comportament tant del tribunal compost per 3 jutges, amb el qual l'únic suposadament jutge que s'ha comportat normalment ha estat el president del tribunal, que ha tingut una postura correcta en tot moment, escoltant a les parts, etc. En canvi, la resta, els altres 2 jutges del tribunal, rient-se, mirant l'hora que volien marxar, n'hi havia una que quasi donava cops de pas perquè s'adormia, després quan s'ha aconseguit despertar-se, pressionant i burxant a la nostra advocada, cada cop que l'advocada parlava sobre, intentava explicar els partes mèdics, la tia rebufava, l'hem arribat a sentir 2 vegades, que m'estoy durmiendo, l'hem arribat a sentir literalment dient, que pesada, a veure si acaba allà, una pregunta, otra vez, la para, això dient una jutge, o sigui una falta de respecte espectacular, una falta de respecte pels 2 policies agressors de la Mònica, que mentre la Mònica declarava, tots els altres es anaven rient al costat de la Mònica i anaven així rient perquè la Mònica ho sentís i es posés nerviosa. O sigui que realment una vergonya el comportament dels jutges,
i una vergonya el comportament de la policia i un aplaudiment per la Mònica, que s'ha mantingut ferma i ho ha pogut fer, i per les advocades que han fet una feina espectacular. Aquests mateixos dos policies, que avui van tant de macos i d'angelets, etc., tenen 9 denúncies cadascú per agredir i lesionar més de 10 persones a Terrassa, a l'Ateneu Candela, fa escassament un mes. Avui, a més, hem sapigut, i s'ha de dir alt i clar, que el policia que més lesions té, que és el de la capsulitis, el del dit torçat, queda demostrat en el judici que hi ha un parte mèdic de 10 dies abans conforme es va fer aquesta lesió, o sigui, està mentint. El policia està mentint i queda demostrat, perquè no ho diu ell, ho diu el metge forense que li va fer l'anàlisi. El policia estava ferit. La capsulitis que diu que li va fer la Mònica, suposadament que li va fer la Mònica, és mentida, ja ho tenia. I llavors l'altra policia, que tenia una rascadeta, tècnicament, com diu el del jutjat, aquesta rascadeta pot ser una urticària. O sigui, li pot provocar els polvos de talco que es fot a la camiseta per no suar, m'ho estic inventant. O sigui, una enfermetat, una reacció, no una lesió provocada per ningú. Amb la qual cosa aquí ens trobem lo de sempre. Si no hi ha lesions, perquè és mentida, perquè menteixen i perquè el policia està malalt, no hi ha lesions. Per lo qual, si no hi ha lesions, no hi ha atemptat. Amb lo qual, l'únic que podem exigir és l'absolució de la Mònica. En aquest sentit, la feina la fem molt ben feta. Ara bé, doncs per això, gràcies a vosaltres que estem aquí, que des de dintre de la sala us sentíem que animàveu a la Mònica i que ens animàveu a tots, malauradament sabem que això és un judici polític. Aquí no es jutja per un atemptat. Aquell que va anar per la Mònica, per les seves idees, i va anar per tots nosaltres, amb la qual està molt bé la feina que hem fet al carrer i la feina de difusió, perquè realment amb el moviment social i amb el suport de tots i totes que aconseguirem una condemna bèstia pels policies i una absolució de la Mònica, i esperem, desitgem que aquests casos d'abusos policials, de tortures, de lesions, entre aquest judici i la feina que fem totes al carrer, pues s'aturin i deixin de succeir. Hem d'agrair, abans d'acabar, hem d'agrair els col·lectius antirepressius que ens han ajudat a convocar, hem d'agrair tota la gent que avui ha vingut aquí a donar suport a la Mònica, les 1.460 i pico firmes que s'han sumat a la campanya demanant la dissolució del GIL, l'absolució de la Mònica, les 30 i pico entitats que han donat suport a la Mònica, associacions de veïns de Terrassa, partits polítics, organitzacions socials i polítiques també. O sigui, realment estem fent una feina ben feta i l'únic que podem aconseguir desitjar és l'absolució de la Mònica i la condemna dels policies.